Sí, gràcies. Senyor Grau, no ens conte contes que ja ens els sabem tots en aquest tema. El conte de que perquè hi ha una ordre d'una exministra no es pot fer res, em vol explicar vostè què té que veure aquesta ordre amb les 58 ocupacions de vivendes que són seues? Em vol explicar què té que veure? Em vol explicar què té que veure que no es complisca la legislació de revisar les cases de més de 50 anys? Què té que veure amb això? Em vol explicar què té que veure que per la nit hi hagi soroll, que es munten tots aquests aldarulls amb el tema de la senyora Sinde? Amb que els xiquets no vagin al col·legi, amb que s'estigui fent contínuament tot tipus d'històries allí? Em vol explicar què té que veure amb els problemes de sanitat, amb els problemes d'educació, amb els problemes de tot tipus? No s'amague darrere d'això. Eixe no és el problema. El problema és que han deixat abandonat el Cabanyal. A veure si s'enteren. Amb l'excusa de la prolongació han declarat hostes a tota la gent que viu en el Cabanyal. I amb aquesta excusa han dit, escolteu, o digueu que sí al Cabanyal o veureu el que passa. Això és el problema. Què passa? Que no són capaços vostès a posar mesures de seguretat perquè la gent no ocupe 58 cases, que són seues? Però escolta, canvien el responsable, perquè això és molt fàcil de fer. És molt fàcil de fer, si volen. Què passa? Que quan hi ha aldarulls no pot venir la policia? Mai ve. Pregunte a la gent del Cabanyal. Mai ve quan hi ha conflictes. Això té que veure alguna cosa la senyora Sinde? No ens conte contes, que ja ens el sabem tots, senyors.